Hola a totes i a tots, soc Maria Buigues, professora del taller de millora de la memòria i del taller d'intel·ligència emocional, dos dels tallers per adults organitzats pel Departament de Cultura de l'Ajuntament. En concret, aprofitaré este vídeo per aportar una sèrie de consells i propostes que si es poseu en pràctica estos dies de confinament a casa, us poden ajudar a cuidar la vostra salut mental. Mira el mínim de notícies que et siga possible. Al cap i a la fi, si hi haguera alguna notícia tan essencial en la teua vida, algú et cridaria o te la farien saber d'alguna manera. Dedica el màxim de la teua energia a prendre actituds preventives i no a acumular informació. Deixa de seguir grups paranoics en les xarxes socials. Siguem sincers. No necessitem a cada moment saber quants infectats nous hi ha. Eixa sobrecàrrega d'informació farà que augmenti la teua ansietat sense cap propòsit. És important emplenar el temps de forma útil. Si no tens cap tasca per fer, la teua ment trobarà algun pensament per rumiar. Fes una llista amb menuts objectius per complir diàriament. Posa't nous reptes. Això farà que el teu dia a dia siga menys monòton. T'alçaràs cada dia amb una nova il·lusió i no estaràs les 24 hores pensant on estaries si pogueres eixir de casa. Diferència el que controles i el que no controles, ja que eixa és l'única mentalitat que ens du a la pau en temps de caos. Utilitza totes les teues energies per canviar allò que controles, les teues actituds, i deixa de banda el que no controles, ja que això et frustrarà més. Comença el dia amb una llista de tasques. Si no entretens a la teua ment, aquesta començarà a calfar-te el cap amb distintes idees. Veuràs com passa un dia i un altre més, i al final hauràs estat exposat a infinitat d'informació que et pot fer sentir preocupat i fatigat de no fer res. Planeja el teu dia pel matí, definint objectius simples per complir. Posa't en mode productiu en compte de mode preocupat. Transforma les teues xarxes socials en un lloc de creixement personal. Tria canals de YouTube o pàgines en Facebook on pugues aprendre alguna cosa nova que et motive o que farà temps que anaves procrastinant. Per exemple, millorar algun idioma, receptes de cuina noves. Fes videocridades telefòniques amb amics i familiars. L'aïllament físic no té que ser aïllament social. Utilitza la funció de cridar en grup i parlar amb diversos amics i familiars alhora. Podeu recordar moments divertits o planificar algun encontre o festa per al moment en què vos pugueu retrobar. Practica la respiració 3 vegades al dia. Si notes que la teva ansietat està més alta, planifica't 5 minuts 3 vegades al dia en el que pugues practicar de forma tranquil·la i calmada la respiració. Això t'ajudarà a disminuir el ritme i eixir abans de la crisi. Recorda, l'actitud en la que afrontes el dia és fonamental. Sigues l'amo o l'ama dels teus pensaments. Intenta dominar les teues emocions i com et sents i que no siguin elles les que et dominen a tu. Com ja he dit abans, entrenar la teua ment és molt important, però també és molt important que no t'oblides del teu cos. Mou-te dins de les teues possibilitats. No es sent igual una persona que va tot el dia amb el cap avall que una persona que va amb el cap ben alt, el pit amunt i l'esquena recta. Sobretot, somriu. Com diu l'acudit, què va ser primer, la gallina o l'ou? I jo et dic, què neix primer, la risa o la predisposició mental? És a dir, el fet que allibera eixa reacció. Somriem perquè estem feliços o estem feliços perquè somriem? Doncs bé, jo et dic que estem de sort, perquè les dues afirmacions són correctes. Això s'anomena propiocepció. El cervell rep informació del nostre cos, així que cuidado amb el que li diem. Somriu més i seràs més feliç.